Bé, nosaltres pensem que és allargar una agonia, perquè 3 anys no li solucionaran res al Maràs, ni al seu teixit econòmic, que està molt lligat només a la central, ni als llocs de treball que donen. Per tant, realment no sabem exactament quines són les seves intencions, però si a més han de complir amb les línies vermelles que el govern ha adjudicat per a que es puguin allargar, doncs haurien de, primera, garantir que no costarà ni un euro més del que ja ens costa a la ciutadania i per una altra que tindrà totes les garanties de seguretat. Va tancar Garoña i no passa res. Va tancar Sorita i no passa res. I ara tancarà el Maràs i no passarà res perquè tenim molta més potència instal·lada i perquè realment les renovables van pujant tots els dies i l'únic que fa falta en aquests moments és més diners per a recerca en renovables per a poder fer més magatzematge amb bateries o amb altres sistemes combinats, mix elèctrics entre eòlica i fotovoltaica, altres tecnologies que aniran avançant amb el temps, com van avançant totes les tecnologies d'altres camps, no? I el 100% renovable amb electricitat, amb energia seria més difícil, però amb electricitat és molt probable que es pugui aconseguir amb un màxim de 10 anys. Bé, almenys l'experiència que tenim de Sorita i Garoña no tenim constància de que hi hagi hagut una repercussió molt gran. Penseu que els líders del mercat nuclear són Endesa i Iberdrola, que són els mateixos líders amb renovables. Per tant, ho tenen molt fàcil, a mesura que vagin apagant centrals nuclears aniran posant més renovable i crearan més llocs de treball en altres llocs. El que s'ha de fer, entenc, és reciclar tots aquests llocs de treball per a que no es perdin i destinar-los a altres empreses del sector elèctric, de les mateixes empreses que estan explotant avui en dia les nuclears. Per tant, serà responsabilitat d'ells, de les empreses, que no es noti que no hi hagi un impacte sobre els treballadors. Doncs nosaltres d'una manera molt positiva, no? Ja que no és només una bona notícia per els municipis que tenim centrals nuclears, sinó que és per tota la societat, ja que qui ens assegura aquesta estabilitat energètica ara per ara encara són les centrals nuclears. Per tant, doncs és una bona notícia per tota la societat, entenc jo. I que si es prorroga 3 anys al Maràs, entenem que aquesta pròrroga serà successiva a totes les centrals nuclears, aquests 3 anys de pròrroga. I amb aquesta, diguéssim, moratòria i aquest allargament, nosaltres esperem que això s'estabilitzi i que es digui ja fermament el tancament ja no definitiu, sinó si es pot prorrogar encara més anys, perquè, com sabeu, s'inverteix molt en manteniment de tot el que és una central nuclear i que aquesta pot estar durant molt més anys, és la seva vida útil, no? Més que res afecta, diguéssim, als del Maràs. Aquí la plantilla està, els que venen per les recàrregues també està bastant estabilitzat. Jo suposo que sí que aquests que són ja d'un perfil específic s'hauran de repartir amb les centrals nuclears que quedin, això és evident, però també hi ha les jubilacions, etcètera. Jo crec que aquí l'impacte no es veurà tant, sí que molt més al Maràs i la seva zona, però clar, com a tots els municipis que tenim centrals nuclears i al voltant, el del Penta 1 i Penta 2, doncs ens preparem per a aquest escenari, perquè sigui de la fetge que ens han indicat o sigui que l'allarguem o s'allargui 3 anys més, ens hem de preparar per a aquest futur postnuclear, perquè també és evident que no duraran tota la vida, no?